Benvinguts a La Fageda, soc Mariona Martí, responsable del Servei d'Atenció al Visitant. La Fageda és un projecte social que des de l'any 82 tenim com a objectiu que totes les persones amb discapacitat intel·lectual i amb trastorn mental sever de la comarca de la Garrotxa tinguin una feina perquè així es puguin sentir útils i tinguin una vida millor. La Fageda actualment estem fent diferents productes, des que som grangers, jardiners, fem gelats, fem iogurts, marmelades i fem visites perquè tothom que ens vulgui conèixer de primera mà vingui aquí, conegui les nostres vaques, l'entorn i pugui gaudir dels nostres productes. Us esperem aquí.